Bé, en primer lloc, des d'Iniciativa el que creiem és que aquesta remodelació el que demostra és tenir molt poca sensibilitat social. Després d'haver fet fracassar les polítiques d'igualtat, van aparcar l'ampliació dels permisos de paternitat, el que fan és fer desaparèixer el Ministeri. Després d'haver finiquitat les polítiques d'habitatge, totes les partides d'habitatge baixen, el que fan és eliminar el Ministeri. És veritat, les polítiques d'habitatge o les d'igualtat, qui acabava amb elles, era la pèssima política del govern i la política de baixades pressupostàries, però això el que fa és, òbviament, constatar que per en Zapatero les polítiques socials no són la prioritat. Segon element, ja gira a la dreta. I gira a la dreta perquè el que tocava en aquest govern era canviar la ministra d'Economia, per canviar les polítiques econòmiques, que és el que està fent pitjor aquest govern. Unes pèssimes polítiques econòmiques injustes i només polítiques econòmiques que no serveixen per sortir de la crisi. Però, en canvi, no és la ministra que treuen, és la ministra que es consolida. I es consolida parapetada, en aquest cas, amb l'acompanyament d'en Rubalcaba i d'altres ministres que jugaran un paper molt determinant. Per tant, no hi ha compromís social, no es canvia allò que s'ha de canviar, les polítiques econòmiques, i a més, els canvis que s'introdueixen són canvis que estan lligats de mans i peus. I per acabar, l'últim exemple, l'exemple de la nova ministra de Medi Ambient. La nova ministra de Medi Ambient té un problema. Totes les partides de Medi Ambient baixen del 30 al 40%. Totes. I la pregunta és com es pot fer política de medi ambient si aquest govern ha decidit fer del medi ambient una anècdota. Jo crec que ho té molt difícil. De fet, em sap greu per ella, perquè sincerament crec que va a un dels pitjors governs dels darrers anys, dels més conservadors i dels que han tingut menys sensibilitat ambiental. I per tant, aquesta és la valoració que fem.